Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. I aquest any tindrem un recorregut totalment diferent a l'any passat, en sortida i arribada al poble, i el recorregut consta de 21,5 km amb 1.450 metres de desnivell positiu i passa per punts tan emblemàtics del port com són la Mola de Tants, el Tossal de l'Engrilló i finalment la muntanya Santa Bàrbara. A més, tindrem un premi especial que serà una cronoescalada. A més d'això, tindrem les diferents categories amb els respectius recorreguts, que seran la infantil, la cadet, la juvenil i la júnior. A més, com a novetat, aquest any disposarem de la modalitat de marxa,